L'any 1865 es declara el còlera morbo a la ciutat de Palma, veient-se afectades les poblacions que tenien comunicació marítima amb aquell port. Dins aquell context, l'edifici de la Llonja i el convent dels Caputxins foren convertits en hospitals per empestats. Si bé aquest darrer fou atès pel mateix Orfrà Menós, en el primer s'implicaren gent de la noblesa, metges, rics i pobres, però entre tots els herois voluntaris, el nom dels quals guarda la història d'aquells dies infaus, hi destacà el del porrerenc Rafael Sitjà i Cervera. Ja fa temps que anava pensant en dedicar un acte al germà Rafael Sitjà Cervera. Però va ser a principis d'aquest any, del 2021, tot i tenint en compte que feia 100 anys just que ell havia mort, quan vaig pensar que se podria materialitzar aquest acte. I vaig contactar amb l'Ajuntament, amb l'Agrupació Cultural i amb la parròquia de Porreres perquè donassin suport en aquesta iniciativa meva i tots tres he de reconèixer que se varen donar aquest suport i se varen posar a disposició total de que pogués anar endavant, tenint en compte que ell i altres dos germans són fills il·lustres del poble de Porreres. Per què vaig pensar en aquest acte de recordança dedicat al germà Rafael Sitjà Cervera, per un doble motiu. Primer de tot perquè jo som parenta. Ell era germà del meu repadrí, és a dir, tio de la meva padrina. I jo a casa sempre n'he sentit parlar i sempre m'ha cridat l'atenció aquesta persona per tot el que havia fet des d'un punt de vista tant educatiu com social i també la seva aportació a l'Església com a fundador d'una congregació religiosa. Però, per un altre sentit, a part de s'aparenta, perquè com a historiadora que som, pens que és important tenir memòria històrica. I tots aquells actes que signifiquin recordar, fer remembrança d'una persona, d'unes persones, d'un fet, ho paga tenir-lo present. Bones tardes a totes, a tots. Moltes gràcies, Maria, per convidar-me i a tots els organitzadors d'aquest acte. Penso que m'assum a tot allò que ha expressat Maria Barceló i de veritat que aquí hi ha una qüestió, jo diria que emocional i identitari i també una qüestió que també és, moralment i professionalment també forma part del nostre compromís com a historiadors, que és aprofundir, donar a conèixer i compartir el coneixement, emocions d'allò que ha estat la història i allò que continua viu. L'Ajuntament de Palma li concedí un diploma de mèrits rellevants i el bisbe li proposà de ser ordenat de prevere. Mancat de vocació sacerdotal, de fugir d'aquell oferiment i plantejar el prelat de l'Església Mallorquina, la fundació d'una congregació de germans de la Caritat posada sota l'empara de la Tercera Orde Franciscana. Aquests religiosos es dedicarien a l'ensenyança dels nins i a l'assistència dels malalts. La primera comunitat s'establí a la seva vila nadiua de Porreres. Un dels germans que va venir a formar part d'aquesta comunitat va ser un germà de Costitx, que quan allà hi va haver una epidèmia de pigota, varen demanar ajuda als germans de la Caritat. Varen anar a Costitx i varen fundar a Costitx. Allà varen fer molt bona feina i varen ser molt ben reconeguts. Posteriorment, el rector de Sineu va saber que un nin estava molt ben preparat de primera comunió. Li va demanar a on el havien preparat i va dir que havien estat el germà de la Caritat de Sant Francesc d'Assís. A partir d'aquí va demanar que els germans anessin a fundar Sineu. I després aquest mateix rector va ser arxipreste de Manacor i per això també varen fundar Manacor. La congregació, que mai havia estat molt nombrosa, començà a minvar en recursos humans. El germà Rafael va viure la dolorosa realitat de veure clausurades les comunitats de Costitx i Manacor per les que tant havia lluitat. Posteriorment, una vegada tancat Costitx, la casa mare va passar a Sineu.
I allà va ser allà on el germà de la Caritat de Sant Francesc d'Assís se varen unir juntament amb el germà de la Salle quan els varen demanar que per favor s'unissin amb una congregació més semblant a la seva. Varen trobar que aquesta era la més semblant i per tant se varen unir amb ells. Ens trobam davant Cals Germans, conegut a Porreres com Cals Hermanos. Aquest edifici va ser una donació de doña Bàrbara Mora Molet, la senyora Moana, que va ser la gran protectora del bisbe Campins i de l'església. I, per tant, els va donar aquest solar perquè el poguessin edificar la seva escola. Ells, abans, en el número 22, havien fundat la casa mare, una vegada que la primera fundació havia estat a davant, en el Pou Florit, a davant la posada dels Agustins. Posteriorment ja vengueren, s'instal·laren aquí i aquí va ser la casa mare fins que va passar a Sineu l'any 1921. De l'espai de Cats Germans, o Cats Germanos, com és conegut, hem de saber que aquest espai ha estat un espai educatiu on sempre persones de Porreres han pogut aprendre a llegir, a escriure, han pogut aprendre doctrina cristiana i els valors de l'educació cristiana. Aquest fet ve donat perquè una vegada que els germans de la Caritat varen haver de partir de Porreres perquè no tenien vocacions, les germanes franciscanes, el que anomenàvem aquí les monges blaves, varen agafar la part de baix i aquí va ser allà on hi varen tenir l'escola infantil o l'esparvulari. Fins que l'any 1960 varen partir, per les circumstàncies que sabem, i varen venir les monges de la Caritat, que ja estaven establides a Porreres, ho varen agafar com a escola d'infantil, que avui en dia encara és. La petjada del germà Rafael Sitjà Cervera passa per Porreres, Costitx, Sineu i Manacor. En aquests tres pobles trobant la petjada del germà de la Caritat de Sant Francesc d'Assís. La seva vida va acabar a Sineu, perquè en el darrer, l'any 1915, una vegada tancat Costitx, ell va anar a la capella a resar per saber com havia de continuar aquesta obra seva. I allà va caure. I així va ser com va ser el seu final de la vida l'any 1921, dia 12 de març, que va morir a Sineu. Allà està enterrat i allà trobant les restes d'una persona que, com diu el llibre del pare Rubí, va passar fent el bé igual que els altres germans.